Els cartells ho anunciaven clarament i els esquiadors més impacients no han fallat a la cita. Amb el forfet reduït per 8 pistes i 4 remuntadors i gruixos d'entre 20 i 30 centímetres, l'estació de la Masella ha donat el tret de sortida de la temporada d'hivern aquest mateix divendres. El fet que la Masella puguin obrir així al novembre, doncs mira, encara que siguin poques pistes, s'agraeix, perquè ara al novembre tots tenim set d'esquiar i és com més ganes hi ha i bueno, un poc ens conformem ara. L'estació Seretana confia que les properes setmanes es puguin ampliar l'oferta i que d'aquesta manera la principal novetat de l'estació, el sector de la Pia, s'inauguri amb total garanties. Amb un nou telecadira de 6 places i noves pistes, 4 quilòmetres esquiables més, amb una primera fase, i a partir de la segona fase tindrem un edifici de serveis, és a dir, important perquè ampliem, passem dels 68 quilòmetres als 72 que tindrem actualment. La Molina també ha volgut aprofitar la neu de la darrera setmana per obrir portes i oferir de forma gratuïta la pista llarga i 2 remuntadors. El gruix actual que tenim són uns 15-20 centímetres, la qualitat de la neu és bona, com veiem els nostres esquiadors estan disfrutant d'aquest primer dia de portes obertes a la Molina i de la neu, i bé, esperem doncs que ens vingui més neu, que ens vingui més fred, que puguem fer neu i que puguem tenir més pistes obertes en els propers dies. Els que ben equipats s'han atrevit a provar la neu no n'han sortit decebuts. La sensació aquella que tens de tota la temporada esperant, i bueno, per ja començar a provar, agafar tècnica i bueno, disfrutar una mica, no? Per aquesta temporada, la Molina també ha apostat per ampliar el domini amb una pista nova i la remodelació de dues més. De moment, els responsables de l'estació estan satisfets i confien que la neu i el fred acompanyin per igualar la temporada a la de l'any passat.